Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui hem conduït la Furgo fins a Reus, concretament fins a la parròquia Sant Joan de Reus. Estem aquí als seus voltants. I és que, com veieu aquí, tots aquests paquets, tots aquests regals que tenim aquí, és perquè aquest cap de setmana, concretament aquesta mateixa tarda, comença el Mercadet Solidari de Nadal que organitza aquesta parròquia i per parlar sobre això tenim a la Cori Lozano, una de les seves voluntàries i de les que ha preparat, si no m'equivoco, molts d'aquests paquets i regals que tenim aquí. És així, eh? Sí, sí. Hem començat des de primers anys a cosir i a fer projectes i a fer moltes coses i no parem. Estem així des del 2016, que van començar aquest equip. Som un equip amb molt entusiasme, han fet moltes coses i llavors entre nosaltres hi ha molta comunicació, el que no sap una ho fa l'altra i llavors sempre és treballar, treballar, treballar. La finalitat nostra és que arribi el mes al final de novembre perquè puguem exposar aquest mercat solidari per la gent realment que ho necessita, que llavors la parròquia pugui disposar d'aquesta donació que nosaltres donem d'aquest mercat. Em comentaves que sou un grup de dones que quedeu durant tot l'any, nou dones que quedeu durant tot l'any, els dimecres, i que vosaltres manualment, artesanalment, elaboreu tots aquests productes, sí. No? Sí. A veure, jo vaig començar a ser costura creativa i password, i llavors quan vaig vindre al grup els hi vaig dir el que jo sabia fer i llavors elles em van dir, doncs bueno, començaràs a guiar-nos una mica, i llavors cada temporada, a primers d'any, sempre porto patrons, dibuixos, llavors si som 30 o 40 dibuixos, es poso que elles puguin triar i llavors durant tot l'any fem tot això. Amb molt bona harmonia, perquè ja som una família, evidentment. Precisament per això et volia preguntar de que hem estat parlant una estona abans i em comentaves això, que heu creat aquí quasi una família, un grup de treball, que esteu molt a gust, sí. Fins i tot al nivell de que quan sortiu d'aquí, com si fos un treball, des de veritat, us emporteu la feina a casa i feu més feina encara. Sí, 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 perquè amb elles els motiva molt tot això. I llavors jo què faig? Pues proporciono cada setmana portar feina i distribueixo i llavors elles, pues mira, he hecho esto, he hecho lo otro, pues vale, molt bé. I llavors amb elles també els hi omple i els hi fa viure d'una manera especial també, perquè quan arribem a aquesta edat és bonic sentir-nos útils i que sapiguem encara fer moltes coses, perquè l'edat no es treu la creativitat ni tampoc sí, ni l'experiència ni res, és al revés, vas creixent, creixent, i això és molt important. Molt bé, i un mercadet solidari, solidari amb qui, amb què, on van aquests diners que recaptareu aquí, que a més també m'heu comentat que hi ha comerços d'aquí de Reus, sí, que us donen, sí. Però on aniran aquests diners que recapteu, a què van destinats? Bueno, tot això ho donem a la parròquia, llavors tenim una fira que fem aquí cada dia, divendres, dissabte i diumenge, i llavors tot el que es treu, perquè de les donacions que es donen, regalets o coses, ho posem a la fira, i llavors això, els diners que es treuen dels números, llavors juntem tot a la caixa i llavors ho donem a la parròquia. Llavors a la parròquia hi ha molta gent necessitada que ve a demanar ajut i el mossèn aquí està, que bueno, que ho digui, que sempre és una parròquia que ajuda molt a la gent. Llavors això és molt important per tots nosaltres col·laborar, col·laborar i cada any superar-nos una miqueta més encara. Això és molt important per nosaltres. Molt bé. I el mercadet, per a concretar una mica i per a que ho sàpiguen tots, quins dies estarà, on estarà, en quins, més o menys quins horaris aproximadament? A veure, el divendres a la tarda ja estarà obert, llavors el dissabte tot el dia, no tanquem, estem allà al peu del canó, i llavors el diumenge fins al migdia.
llavors ja es tanca. Però estem contentes, eh? Amb el que es treu estem molt contentes dels anys enrere i la gent també es porta molt bé amb nosaltres. Molt bé, Cori. I em comentaves també que entre aquestes activitats dintre del mateix mercadet hi feu també una tòmbola durant els 3 dies, una tòmbola que els productes que sortegeu, diguem, venen de comerços d'aquí de Reus i dels voltants que us les donen per a... Sí, que és molt important les donacions que es donen, que llavors això ho posem a la tòmbola i llavors ho rifem cada dia d'aquest mercat. Llavors, aquests diners van destinats a Càritas de la parròquia d'aquí, de Sant Joan, i a la gent que ho necessita. Llavors, la finalitat és aquesta. Estem molt contents de les donacions que tots els comerços de Reus fan i gràcies, perquè això per nosaltres és molt important. La gent se sorprèn de les coses que arribem a fer, perquè cada any no es repetim. O sigui, s'anem superant una miqueta més, una miqueta més, i llavors venen a veure'ns què hem fet de nou aquest any. A veure, què teniu de nou? I llavors això és per nosaltres un xuta que es dona emocional, tremendo, no? I llavors, doncs, bueno, es posem, els hi agrada la gent, perquè no és per dir-ho, però estan les coses molt ben fetes, estic contenta, tot plegat, i bueno, val la pena l'esforç i la cosa que posem cada una de nosaltres. Això és molt important, perquè sense elles jo tampoc podria fer res. Vull dir, i és una cosa de germanor, de tots nosaltres. És molt important això. Dius, comentes que la gent ve a veure què heu fet de nou aquest any, doncs què heu fet de nou aquest any? Explica-m'ho a mi en primícia. A veure, he fet aquells quadres d'allà, els he muntat, i llavors hem fet uns individuals per nens petits, i llavors també hem fet de nous els abrets aquells del fondo, i que hem fet més. Sí, veus, són bonics aquests així. Bueno, i unes altres cosetes, adornos, que sempre anem variant, perquè així la gent tampoc no es cansi de veure sempre el mateix, no? Ui, aquest any hem fet boles, l'any que ve doncs, hem fet cors, i ho anem fent-ho així, d'aquesta manera, arbres petits i tot això, els arbres allà, sí, ja ho he dit. Llavors, dos diferents arbres, aquest any hem fet uns arbres diferents. Vull dir, bueno, és una cosa de superar-ho una miqueta. Sembla que no, per això costa, eh? Costa de cap i després de posar-ho en pràctica perquè elles ho vegin. Però bueno, tot bé. Estic contenta. Doncs això és tot. Moltes gràcies pel teu temps, el d'ara de l'entrevista i el de tot l'any a totes fent totes aquestes meravelles que, ja sabeu, podreu gaudir durant aquest cap de setmana en el Mercat Solidari d'aquí de la parròquia. Ja sabeu, tots a venir i a col·laborar. Adeu, fins la propera furgó!